també en nom de tots els companys que formen part del Consorci del Millars. És un honor que hagi triat la conselleria el nostre paratge del riu Millars. El Millars s'ha triat i en concret esta ubicació perquè reuneix les condicions per afavorir l'alliberació tranquil·la d'aquest animal. Este mascle jove que va ser encontrat en una cafeteria en Sagunt vinga al nostre riu. Perquè on estem hi ha una bona profunditat d'aigua, una vegetació de ribera en la qual l'animal quan isquera també podia amagar-se i a més és un lloc on hi ha prou cites d'esta espècie. Per tant, és una bona localització. Agraeix moltíssim la tasca dels tècnics del Consorci, la tasca dels tècnics dels ajuntaments que formen els consorcis i la tasca dels tècnics de la conselleria, perquè tots ells fan que la biodiversitat del nostre riu Millars cada vegada siga més gran.